Benvinguts, estem començant un nou projecte aquí al Terrat. Aquest es convertirà en un chill out. T'agrada? Preparat per començar la construcció. Dissenyarem aquesta onada xinesa en aquesta paret blanca. I ho farem perquè creiem que és una decoració molt relaxant. Nosaltres estem netejant el terra amb la Karcher, que és una pistola d'aigua que la tira molt a pressió perquè es vegi més net. No, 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 no.